Sabeu, el meu pare em vol fer casar amb l'enamorata. En canvi jo m'he casat amb la Colombina. L'enamorata és aquella noia tan marrana. En canvi, la Colombina també és una mica marrana. Però sabeu, us juro que penso lluitar. Escalaré les muntanyes més altes. Travessaré els boscos més frondosos. Faisà. I si cal, moriré de set al desert. Sabeu, ella viu aquí dalt prop. És que té la casa cap aquí i ella pot estar cap allà. La Colombina! He fet una bestiesa! Bestiesa tirant un roc al cap! No, d'escapar-me de casa per venir-te a veure! Mira! Així que t'has escapat de casa? Sí, t'he de dir una cosa. Quina? Molt important! Quina cosa? Que el meu pare em va fer casar amb la enamorata. Com? Que el meu pare em va fer casar amb la enamorata. Així que t'has escapat de casa perquè tenies por del teu pare? Sí. Doncs molt bé! Però jo t'estimo! Jo més! Jo encara més! Jo més! Jo encara més! Ai! Ara mateix li dic al meu pare que em caso amb tu! Doncs corre! Ai, abans però, puc fer una marranada? Ai, les que vulguis, nen! Quina marranada? Quina marranada? Per cert, soc la Colombina. Ai, és que és tan maco i tan dolç, és com un nen. Però a vegades li falta una mica de... Ai, que és molt dolentot. Em demana que l'acompanyi a dormir. I l'abrigo amb la manta, ui, li faig cosetes. I em demana que l'escalfi la lleteta. Per tu calla el melindro, Que ara volen casar amb aquella merda seca de l'enamorata. Quina ràbia de tia. Però jo he de fer alguna cosa perquè aquest casament no es pot fer. Però a més, només em falta aguantar... Colombina! Has pas vist el meu fill? No. I estem sols? Sí. Que bé! Per cert, m'han dit que voleu casar el vostre fill. Sí, una noia molt guapa. El pare té molts diners. I no soc més guapa jo. Sí! Molt més! Sí! Més! Sí! No vull ser la vostra jove. No ets veritat que vaig dir? Si no soc d'ell, no soc de ningú. Saps què et faria, Colombina? 7 petons a cada piga i una morejada a la figa. Va, passem pàgina. D'aquí molt poques hores casaré el meu fill amb l'enamorata. Per una banda, guanyaré molts diners. I per l'altra, tindré la Colombina més a prop meu. Per cert, no m'he presentat. Sóc el Valentino. Gran Pepino! Tinc un pla secret. No us el penso explicar. Arlequino! Sí, senyor Pantalone? M'has de fer un gran favor. Quin? M'has de buscar un tal capitano. I on el puc trobar? Veus aquells terrenys d'allà? Sí! Amb aquelles ovelles que són més enllà? Sí! I amb aquell molí que encara és més enllà? Sí! Doncs tot allò és meu. M'has de buscar cap allà. I què? Saps què me vaig comprar? Mira, molt bé. Vés-hi tu. I com? Però no pensa! Em diu que vagi a comprar i no tinc diners. Haig d'anar a buscar aquell home i no sé qui és. Ja em dirà com ho haig de fer. Però com que soc molt intel·ligent, tinc un pla d'aquells que se'n diu secret. Si vaig a buscar aquell home, em donen un tros de pa, allò tan tou, del mig, de color blanc, i que té una crosta... Bueno, d'aquell color que tots vosaltres sabeu. Aquest pa me'l vendré i amb els diners podré anar a comprar. Apa! Però jo després m'alimento amb una rata, vine aquí. No.
un xiquet els ulls, està bé. Mira. Ec, els budells. Una mica més i m'hi quedo. Però em sembla que m'ha crescut la panxa. Em vaig a buscar el capitano, que si no és ni pa ni res, Me cago en la... ¡Felipe a Sierra, coño! Ya estoy aquí, soy el Cosme Salero. ¡Ole! Seguro que os preguntéis qué hace un hombre como yo aquí. Vamos, preguntádmelo. Aquí. ¿Y tú qué coño me preguntas? ¿Qué? ¿Y tú qué coño haces aquí? ¿Qué quieres que te pinche? Me quedo con tu cara, me quedo con tu cara. Bueno, lo único que sé es que soy un profesional y que he venido hasta aquí para casarme con una bruja o casar una bruja. No sé, da igual. Yo por el dinero hago lo que calga. Lo que calga. ¿Me habéis sentido bien? Bon dia! Buenos días. Más fuerte, que no soy un marica. No, jo tampoc! Saps què hi vens a fer aquí? Sí, diría que casarme con una bruja. Ai, senyor, que d'aquest tema anem una mica retrasats, noi? ¿Retrasado yo? ¿Pero tú qué te has creído? ¿Qué quieres que te pinche, Me quedo con tu cara, Me quedo con tu cara. Vale. Doncs aquí vens a caçar una bruixa. A casar una bruja. No! Una bruixa s'ha de buscar. Buscar. Sí, una bruixa és una dona. Una mujer. Sí, molt bé. I té un braç més llarg que l'altre. Un brazo más largo que No, otro. largo no, llarg. Largo, sí. Llarg. I té una piga aquí, al peu. En el pie. Aquí. ¿Pero tú qué coño haces, ¿Qué quieres que te pinche? Me quedo con tu cara, Me quedo con tu cara. I ja està. Ya está. Pero si vamos, esto está chupado. Sí, vamos, esto está chupado. Vamos, vamos. Está eso. Si